Doncs des d'aquí donem pas, senyores i senyors, amb tot l'equip que està aquí. Espera, ja que estem. Vine, que avui és l'aniversari de l'Antonio, del nostre xòfer, Moltes felicitats. Vine cap aquí a la llum, vine cap a la llum, vine aquí a la llum, vine aquí amb mi, Antonio, vine cap aquí amb mi. Ja sé que no tens micro, et poses aquí al meu costat. Antonio és el nostre xòfer. Avui celebrem el teu aniversari, ja sé que és demà, però ho celebrem avui perquè, clar... Són 40. Ahir l'Antonio em va portar al Palau Sant Jordi a veure el meu amic Miguel Bosé, que després tinc una coseta per un dels convidats d'aquí, però serà una mica després. Antonio, moltes felicitats. Moltes gràcies. I moltes gràcies pel teu servei sempre tan puntual. Moltes gràcies, per això estamos. Mira. Arnau, si no te tingués, mare de Déu. Moltes felicitats. Amics i amigues del Catalunya Opina, no es perdin el programa. Avui és divendres i els divendres sempre són una mica més festius. Benvinguts al Catalunya Opina.